Gràcies, Dara, i bon dia a tothom i moltes gràcies per participar d'aquesta sessió de presentació i d'evolució del treball de camp del projecte Care for Trauma, en el que s'ha intentat fer una fotografia de com portem el tema de l'atenció informada sobre el trauma als nostres serveis a Catalunya i a Espanya en general. Jo soc Caterina Alves i vaig participar en tota en tota la part de desenvolupament del treball de camp. Aleshores, us explicaré una mica les principals conclusions d'aquest procés. El projecte, com moltes de vosaltres sabeu, perquè heu participat del projecte, algunes de vosaltres en entrevistes o amb els qüestionaris, s'implementa entre el juny del 2022 i el novembre del 2024 i està financiat pel programa Justice Program de la Comissió Europea. És un projecte que té com a objectius millorar l'accés a la justícia de les dones, principalment de les dones que han patit violència masclista, a través de reforçar els serveis de les organitzacions que donen suport a les dones que han viscut una situació traumàtica, fomentar l'adopció de l'atenció informada sobre el trauma en més organitzacions d'aquest tipus i ampliar la comprensió i acompanyament de les beneficiàries mitjançant l'enfocament de l'atenció informada sobre el trauma. No? És un programa que va dirigit no només a les dones, però també a les entitats i a les professionals que treballen en aquest àmbit, principalment professionals dels serveis i programes de suport a dones sobrevivents, no? Professionals de l'educació social, treball social, juristes, psicòlegs, etc. I també aquestes organitzacions i serveis públics de suport a les víctimes, bé com a serveis socials i altres òrgans policials i judicials. I, per altra banda, també té una intenció de cridar l'atenció dels responsables polítics i de responsables de presa de decisions, sigui en l'àmbit municipal, de governs autonòmics, per tenir en compte l'atenció informada pel trauma. No? En aquest projecte participen 5 països, participa Espanya amb ABD, participa Croàcia, participa Itàlia, Grècia i Estònia, i com molts projectes europeus és un projecte en el qual es desenvolupen les mateixes activitats als diferents països per tal d'extreure unes conclusions a nivell europeu que després es puguin utilitzar per fer unes recomanacions concretes a un nivell validat científicament. No? Aleshores, aquest projecte es centra en aquesta expressió que moltes de nosaltres no coneixíem de manera profunda, no? L'atenció informada sobre el trauma, que fins i tot és una forma de treballar que reconeix a les seves actuacions el paper que pot tenir el trauma en la vida de les persones que han patit violència i, en aquest cas, a la vida de les dones que han patit violència masclista i adapta la seva intervenció a aquesta realitat. És adoptada per programes, organitzacions o sistemes dissenyats intencionadament per donar suport a les persones traumatitzades i és un tipus d'atenció, un tipus de mirada, de marc teòric que es ve utilitzant en diferents països, principalment als Estats Units, al Regne Unit i alguns altres països que ja tenen molt interioritzada la forma de treballar, aquesta manera de treballar informada sobre el trauma. No? Per definir una mica millor el que entenem per atenció informada sobre el trauma, s'han establert al programa uns 7 principis clau o aspectes clau de la intervenció que ens diuen o que ens donen pistes de què vol dir una atenció informada sobre el trauma. No? El primer principi seria el reconeixement, o sigui, reconèixer l'omnipresència del trauma i les seves conseqüències a la vida de la dona i a la vida de les persones en general que han viscut una situació de trauma i com aquest trauma té unes conseqüències específiques a l'hora d'explicar la seva història, a l'hora d'entendre el seu lloc al món, a l'hora de fer plans de futur. No? Aleshores, reconeix com aquesta violència configura el trauma en totes les seves diferents dimensions de la vida de la persona. La dimensió relacional, física, psicològica, sexual, social, cultural, econòmica, etc. No? Totes les dimensions de la persona.
El segon aspecte clau o principi clau seria establir la seguretat emocional, o sigui, garantir espais de suport emocional de la dona víctima de violència a través d'actituds de la professional i de l'equip professional que garanteixin la seguretat emocional i també un espai de trobada en el qual la dona pugui tenir un suport real, no? Una empatia, un reconeixement de la seva situació i pugui tenir confiança total al servei i a les professionals, no? Després tindríem el principi de recuperar la capacitat de decisió i control sobre la pròpia vida. Moltes vegades tenim una mica una tendència per fer decisions o suggerir decisions específiques a la dona, no? I aleshores aquest principi ens recorda de que les dones han de ser les protagonistes de la seva pròpia vida, no? I que els serveis estem per acompanyar, per ajudar, per donar suport a la presa de decisions, però fins i tot les decisions de la vida de la dona són les seves i nosaltres hem de respectar els seus temps i la seva autodeterminació. Després tenim el punt 4, facilitar les connexions relacionals. Assegurar que la dona genera vincles o manté els vincles que té amb persones que siguin persones amb relacions positives, òbviament, donant suport a les seves relacions familiars, amistats i facilitant també la inclusió en el seu context social. Sabem que la violència masclista té com una de les conseqüències l'aïllament de les dones, no? I moltes vegades perquè la dona no vol explicar la seva situació, perquè té por d'explicar la seva situació, perquè no es troba en un moment de la seva salut mental en què tinga una capacitat o una voluntat de tenir unes relacions socials. Aleshores, també aquest aspecte de facilitar les seves connexions socials i personals. Després tenim un altre aspecte, la competència cultural, o sigui, el reconeixement de que les dones no som un col·lectiu homogeni, que les dones tenim diferents proveniències, diferents backgrounds culturals, no? I, per tant, en el procés d'atenció social hem de tenir en compte possibles factors de xoc cultural, reconeixent també la sobreposició del seu trauma resultant de la violència que moltes vegades moltes dones van patir en el seu procés migratori, siguin dones que hagin migrat per un procés migratori relativament formal i oficial o per processos migratoris més complicats. Aleshores, sempre hi ha uns moments d'adaptació al país d'acolliment, unes dificultats d'integració al país d'acolliment. Aleshores, és important reconèixer com les professionals i les dones poden trobar un espai i un llenguatge comú, no? Un altre aspecte seria evitar la retraumatització, o sigui, qualsevol forma de retraumatització a la seva narrativa, als espais en què demanem a les dones de tornar a explicar la seva història segons els contextos, per exemple, el context judicial, no? I tota aquesta vivència una vegada més de la seva història, de la seva situació, pot provocar, òbviament, un agreujament psicològic de la seva situació i una retraumatització, una vivència doble, triple del seu trauma, no? Aleshores, la intenció és també evitar aquests espais. I després, clar, l'últim principi seria el trauma secundari, no? O sigui, garantir que les persones professionals que estem atenent a dones amb situacions de violència, en aquest cas de violència i trauma, tenim la formació i els espais per protegir-nos contra el risc de l'estrès, de l'agotament, del burnout i d'aquesta traumatització secundària, no? Que es produeix quan estem per molts anys exposades a les situacions de violència i trauma que ens comenten les dones, no? Aleshores, aquests serien els principis, els 7 principis que hem determinat com els principis clau que donen un marc teòric per entendre què és fer una atenció informada sobre el trauma.
Tenint això en compte, hem fet diferents accions en quant a treball de camp. Per una part, hem fet una revisió documental per entendre en l'àmbit nacional si aquesta atenció informada sobre el trauma la tenim incorporada a la nostra legislació, a les nostres bones pràctiques, guies, protocols, documents, informes, o sigui, tota la producció intel·lectual i d'intervenció directa que tenim al nostre país s'hi ha incorporat aquests principis de l'atenció informada pel trauma, siguin incorporats en la seva totalitat o alguns d'aquests principis, no? També hem fet en la segona fase de la investigació una enquesta en línia amb dues versions diferents, una versió per al sistema sanitari i social i una altra per al sistema judicial, i després unes entrevistes semiestructurades dirigides a professionals de centres o serveis de la xarxa antiviolència i també a responsables polítics. En quant als resultats principals d'anàlisi documental, del total de documents que hem analitzat, en general, aquí tenim la distribució, hem analitzat el 25% de documents són de legislació nacional, després tenim 10% de legislació de comunitats, documents municipals el 10%, 25% de bones pràctiques, 25% de protocols i política pública i el 5% d'informes, no? Les conclusions, en general, és que encara que ens trobem alguns d'aquests principis d'atenció informada sobre el trauma, per exemple, la paraula trauma no es troba en la majoria d'aquests documents, no? I això ens preocupa una mica, perquè sabem que la violència masclista té unes conseqüències i un trauma conseqüent a la vida de les dones, no? Aleshores, aquí tenim a la taula de la dreta el nombre de documents que sí que contemplen la paraula trauma i els que no. En total, el 35% de tots els documents no reflecteixen cap indicador d'atenció informada sobre el trauma, cap indicador. Només el 45% dels documents reflecteix almenys un indicador complet i l'indicador complet més comú va ser el reconeixement, o sigui, el reconeixement del trauma i el menys complet va ser el restaurar l'elecció i el control per part de la dona. No? Els seguents indicadors van ser els menys observats, amb més d'un 80% d'absències. Facilitar la connexió, o sigui, restablir la xarxa social de la dona, la competència cultural i evitar la retraumatització i el trauma secundari. No? Això no vol dir que no es tinguin en compte molts d'aquests indicadors, però realment, i després ho hem vist a les entrevistes, que moltes de les professionals sí que tenen en compte alguns d'aquests indicadors o la majoria d'aquests indicadors, però no es troben sistematitzats. I això és una diferència important, no? O sigui, una cosa és el que fem la intervenció directa amb les dones, el que pensem, els serveis, com conceptualitzem la nostra intervenció, una altra és el que tenim protocolitzat, sistematitzat, redactat i el que surt cap a fora, no? Nosaltres vam analitzar documents que són públics, no vam analitzar documents interns dels serveis i, per tant, l'únic que podem dir és que els documents públics, aquesta informació, la informació és la que és, no? No hi ha com que un enfocament específic en aquest tema, encara que després de les entrevistes ens hem trobat que hi ha un reconeixement de la importància de treballar des d'aquesta mirada, no? En quant a l'enquesta en línia, hem tingut 62 respostes, principalment respostes per part de psicòlegs, psiquiatres, o sigui, per professionals de la salut mental, però també professionals de l'àmbit de l'assistència sanitària i després juristes i educadores socials, treballadores socials i integradores socials. I els principals resultats van una mica en la mateixa línia del que comentàvem
als documents analitzats, no? Hi ha una falta de formalització i reconeixement dels principis de l'atenció informada sobre el trauma en les polítiques, procediments i protocols, no? O sigui, no és que les persones no ho incorporen a la seva vida quotidiana, però no es desplega clarament aquest enfocament en cap lloc, no? Especialment quan es tracta de considerar les veus, experiències i necessitats plantejades per la supervivència als seus fills i filles i tractar-les des d'un punt de vista respectuós i centrat en la víctima. En aquest cas sí que veiem que hi ha un reconeixement, però fins i tot no el trobem clarament a les seves, com que a les seves guies d'actuació, no? Les professionals de la salut, específicament de l'assistència social, van coincidir en les accions clau per poder garantir una aplicació adequada d'aquest enfocament. Van prioritzar la formació, garantir la supervisió del personal des d'aquesta perspectiva i adaptar els procediments organitzatius interns i externs. D'altra banda, les professionals del sistema judicial van detectar una falta de formació entre els serveis i institucions judicials, especialment pel que fa a la perspectiva de gènere i a la comprensió de la violència de gènere, la qual cosa dificulta l'accés de les supervivents a la justícia, no? En quant a les entrevistes qualitatives, hem tingut l'oportunitat d'entrevistar a 8 persones de serveis públics i entitats del tercer sector, gestionant serveis públics o no, i una mica en la mateixa línia que abans, encara que estiguin presents alguns dels 7 indicadors de l'atenció informada sobre el trauma a les intervencions, aquests no estan sistematitzats ni són de compliment obligatori, no? Depèn més de la formació individual i de les competències de les persones professionals que d'un estàndard definit pels serveis. Ens trobem que hi ha una mica d'informalitat, una aplicació no homogènia d'alguns d'aquests principis i algunes mancances importants de la formació i també una falta de temps per dedicar a la temàtica, no? Aleshores, ens hem donat compte que hi ha molt bona voluntat, òbviament, per part de les professionals d'incorporar aquesta mirada a les seves intervencions. Hi ha moltes ganes també de fer aquesta formació i de tenir temps i espais per reflectir sobre com aplicar aquesta mirada a les seves intervencions, però clar, treballem sobre la marxa, sobre la urgència i moltes vegades no tenim aquest tipus d'espai per dedicar a aquesta mirada, no? En quant a l'àmbit judicial, també ens trobem que no és un enfocament que s'utilitzi en tots els seus termes, especialment en aquest àmbit, encara que existeix una certa conscienciació sobre la seva rellevància, no? Així que potser una mica algunes conclusions serien que el reconeixement i l'establiment de la seguretat emocional està present en la majoria d'intervencions dels serveis. Hi ha aquesta mirada, hi ha aquesta voluntat i motivació. No trobem molt present aquesta capacitat o aquest principi de restaurar la capacitat de decisió i facilitar les connexions de les dones. Aquest seria potser un segon pas de les intervencions, no? Moltes vegades les intervencions s'han de centrar o s'han d'enfocar a la urgència de la dona, a la garantia de la seguretat emocional, de la seguretat, òbviament, física i psicològica, de l'avaluació de risc, etc. I aquest segon pas d'incorporació o d'inserció o de restablir aquestes connexions socials queden una mica més lluny, una mica de fora de l'abast d'alguns dels serveis, no? Les professionals atribueixen aquesta especificitat a la falta de temps que tenen, a la insuficiència de recursos i, òbviament, al ràtio d'atenció que han de fer
en comparació amb el nombre de dones que tenen, que és un nombre molt elevat. No? També ens trobem, com hem dit abans, que la competència cultural és un altre principi que necessita reforçar-se, principalment amb més formació i eines per interactuar amb dones d'orígens diversos. No? Sabem que els serveis d'atenció a les dones víctimes de violència de gènere són serveis que tenen una proporció important de dones de contextos culturals diversos i per aquesta raó és important adequar també el nostre llenguatge, la nostra comprensió de la violència des d'una perspectiva transcultural i que aquest aspecte encara no s'ha vist reforçat a les nostres intervencions. No? Aquí tenim una mica un resum d'aquestes entrevistes en profunditat, amb una diferència entre el que és les reflexions de les ONGs més centrades a la part psicosocial i el que és després les reflexions del sector públic. No? Les ONGs entenen que hi ha alguns procediments rígids i hi ha una prioritat donada als procediments formals que ve una mica marcada pels límits i pel disseny dels serveis que venen de la política pública i, per tant, tampoc permeteixen una creativitat i un temps per dedicar-li a aprofundir des d'aquesta mirada, no? I entenen que hauria de ser una prioritat, òbviament, tenir uns procediments més flexibles, més adaptabilitat i no només uns procediments rígids. Aquesta mirada dels procediments rígids la trobem també al sector públic. No? El sector públic s'entén que dona una prioritat a la transversalització de la perspectiva de gènere, que clarament està molt bé, però aquesta priorització potser ha tingut un espai que no ha permès aprofundir en altres aspectes. No? Aleshores, hi ha una priorització que s'ha de donar en la qualitat de les intervencions i en dotar les intervencions d'aquest marc teòric. No? També hi ha una mica una sensació de que hi ha una absència de retroalimentació, no? Que és necessari que les persones professionals que esteu a primera línia puguin també donar una resposta, una devolució de la feina que feu, de les dificultats que us trobeu, per també retroalimentar una mica aquesta política pública per adequar les seves prioritats a les necessitats de les persones professionals. I aquí, clar, ha sortit moltes vegades a les entrevistes, però també als qüestionaris, la qüestió de la supervisió i de les autocures, no? de les descures cap a les professionals per evitar la retraumatització. No? També una mica una sensació que vosaltres m'heu transmetre de que molts serveis són dissenyats des d'un marc molt vertical, no? Des de dalt cap a baix i, per tant, una vegada més, aquesta necessitat de la retroalimentació i de la comunicació entre les professionals i els serveis. No? Per últim, hem fet, amb totes les conclusions d'aquest treball de camp i de les conversacions, dels diàlegs i dels espais de trobada que hem tingut amb vosaltres, hem fet algunes recomanacions polítiques, algunes de l'àmbit jurídic i altres de l'àmbit psicosocial. A l'àmbit jurídic ha sigut molt interessant parlar amb persones, sigui juristes o una jutgessa, per exemple, que ens han comentat que la prioritat hauria de ser la formació especialitzada obligatòria a juristes, a cossos policials, advocats, advocades d'ofici en atenció a les víctimes des d'una perspectiva de l'atenció informada sobre el trauma. No? Hi ha molt desconeixement sobre els efectes del trauma. Les professionals que no sou de l'àmbit psicosocial no coneixen aquesta mirada en profunditat i aleshores aquesta és una prioritat.
També elevar a l'esfera política la importància d'introduir aquestes formacions obligatòries, o sigui, que sigui una imposició d'alguna forma que vingui de l'esfera política, que hi hagi una presència obligatòria de professionals de traducció i mediació intercultural en tot el sistema jurídic legal, això per respondre a aquest principi de la competència cultural i de tenir en compte les diferències culturals que tenen les professionals i les dones ateses, des del moment de la denúncia fins al moment del judici, no? I que aquesta sigui una persona professional especialitzada en formació en violències masclistes i que, a més, pugui acompanyar a la dona també com una professional més part de l'equip judicial. I després també, com totes sempre demanem, espais de supervisió en professionals del sistema judicial que no tenen els mateixos espais de supervisió que tenim les professionals de l'àmbit psicosocial, en els quals reflexionar sobre els efectes del trauma, exposar casos i tenir en compte o reflectir de com tenir en compte tota aquesta mirada de l'atenció informada sobre el trauma al procés judicial específic. Espais també de supervisió interinstitucional que integren la perspectiva jurídico-legal i la perspectiva psicosocial, campanyes públiques també que reforcin la credibilitat del sistema jurídic legal. Hi ha una mica una sensació de que no hi ha una imatge públic positiu del sistema jurídic legal en quant a l'atenció a la violència masclista, que després el resultat de que la dona hagi passat per tot aquest procés no sigui un resultat molt positiu moltes vegades per les dones. Aleshores, també unes campanyes públiques que puguin reforçar els casos positius que han sortit de dones que han superat i que han guanyat els judicis de violència de gènere. També una altra recomanació seria la introducció d'un manual de bones pràctiques concretes disponible per a totes les persones professionals implicades en l'atenció jurídica per evitar la revictimització realitzades des d'aquesta perspectiva, òbviament, i la creació d'un manual de procés jurídic legal per a víctimes de violència de gènere perquè les dones mateixes puguin també entendre tots els diferents passos des del moment d'una denúncia fins al moment del tancament del seu procés jurídic, no? Perquè també les dones puguin entendre tot aquest procés i que sigui una informació que també li doni les pistes, les pautes i les expectatives realistes del que fins i tot que esperar de tot aquest procediment, no? Hem fet també algunes recomanacions polítiques des de l'àmbit psicosocial i sanitari. Algunes són una mica una repetició de les recomanacions jurídiques perquè crec que totes estem d'acord que aquestes qüestions de formació, supervisió i més pautes d'actuació són tres elements claus que sempre es repeteixen, no? Formació transversal a professionals de l'àrea psicosocial en aquests principis d'intervenció informada pel trauma, la creació d'un manual teòric i pràctic sobre aquesta intervenció informada pel trauma, no? Que es pugui llegir, reflexionar, portar a espais de supervisió i espais de treball en equip. Incidència sobre l'esfera política per incloure també aquests principis en el disseny teòric dels serveis, però també en el disseny de la intervenció directa, no? En el disseny de les actuacions específiques de les diferents professionals i supervisió dels equips d'atenció a casos de violència de gènere des d'un enfocament informat sobre el trauma, no? Hi ha molts tipus de supervisions que com a equips tenim, no? Des d'una perspectiva més psicològica, més jurídica, més psicosocial, doncs també la importància d'incloure una supervisió específicament enfocada en treballar les conseqüències del trauma a les víctimes i també les conseqüències del trauma secundari, no? Una altra supervisió també enfocada en l'autocura
tant per les persones com per als equips, no? I aquesta supervisió, algunes de vosaltres professionals heu parlat d'una supervisió individual, no només una supervisió grupal als equips, però també un espai d'atenció psicològica / supervisió enfocada a l'autocura, precisament per evitar o amb l'objectiu de prevenir aquest trauma secundari. També una altra bona pràctica, una altra recomanació que ens ha semblat molt interessant, un fòrum en línia o presencial de professionals per intercanviar pràctiques d'atenció psicosocial informades pel trauma, no? Per tant, per compartir com hem resolt segons quins casos i què hem après i quines bones pràctiques podem activar. També generar un protocol d'intervenció informada sobre el trauma que sigui específic i comú per tota l'entitat o servei. Aleshores, també tenir una visió una mica més homogènia, perquè, com hem dit abans, ens hem trobat que hi ha intervencions molt interessants, però que són intervencions que venen de la bona voluntat individual de professionals específiques perquè tenen algun tipus de formació específica, però que fins i tot no té una repercussió en tot el servei, no? Aleshores, també un protocol d'intervenció específic i comú per tots els professionals i assegurar, òbviament, tot això no es pot fer si no tenim temps. Aleshores, assegurar que les organitzacions disposin de temps suficient per a dedicar-se a millorar les seves pràctiques professionals des d'aquest enfocament informat sobre el trauma, no? I ja estem. No sé si teniu dubtes, preguntes. He intentat una mica resumir tota aquesta feinada que hem fet al llarg de tot un any amb resultats que em semblen bastant interessants i obro una mica el micro per si voleu i teniu també al xat un espai per preguntes per si voleu comentar algun d'aquests resultats i endavant. Gràcies. Moltes gràcies, Cat. Si teniu l'espai de les preguntes i respostes aquí a sota, sembla, i si no voleu també us podem donar accés al micròfon, això perquè ha comentat la Cat que ha sigut una presentació d'uns resultats molt interessants, que al final algunes de les que sou aquí també hi heu participat. Llavors, endavant, qualsevol observació que tingueu, no sé si esperàveu aquest resultat o si us ha despertat alguna suggerència. Bé, els informes estan disponibles a la pàgina del projecte, també això com per, si us voleu consultar, també llegir-los amb més calma. I també, perquè a nivell de com seguirà el projecte a partir d'aquí, perquè algunes de les activitats també van en la línia de recomanacions que han sortit, no? També dic que en el darrer any que queda d'implementació del projecte s'està treballant amb el disseny d'una formació per professionals, la que estan participant professionals de BDM que s'han format justament amb aquest enfocament amb les organitzacions, l'Organització d'Itàlia d'expert en trauma nacional italià i que també la idea també és elaborar un manual per a la incorporació en la intervenció de les pràctiques de l'atenció informada sobre el trauma. Tenim aquí una pregunta d'Esther Aranda sobre si es podria donar algun exemple de bones pràctiques entorn a la prevenció del trauma secundari. Com dèiem abans, clar, la prevenció del trauma secundari passa per una banda per formació a les persones professionals, però passa també per acompanyament. Encara que nosaltres no hem fet un estudi en profunditat de bones pràctiques, perquè fins i tot al nostre país no hi ha efectivament un manual de bones pràctiques que s'hagin implementat i ens hem trobat, aquest estudi és un estudi molt exploratori, no? Ens hem trobat algunes recomanacions, algunes bones pràctiques molt puntuals, però no un sistema de bones pràctiques. Aleshores, jo diria que, òbviament,
tenir formació i tenir espais de supervisió en els quals poder assegurar-nos que compartim aquestes dificultats, compartim els nostres casos, no ens sentim soles, no? Conduint o amb tota la responsabilitat del cas. Compartim també experteses, no? O sigui, no és només de psicòloga treballant sola i després de treballadora social i moltes vegades aquesta tendència que tenim etiquetar la dona segons la professional que tenen la dona i no? Posar-la en diferents calaixos. No? El que volem o el que pensem que és una bona pràctica és efectivament fer un apropament al cas des d'una perspectiva multidisciplinària, no? En la qual totes tenim una responsabilitat compartida, no ens emportem una sensació de responsabilitat única que depèn només de nosaltres i que no tenim amb qui parlar, no tenim amb qui pensar conjuntament sobre els casos i sobre la realitat que ens trobem, sinó que podem efectivament compartir espais i compartir discursos, compartir també solucions i propostes i més enllà d'aquesta feina podem també compartir la nostra sensació emocional. I per això una de les bones pràctiques que algunes de vosaltres heu comentat és que els espais de supervisió haurien de ser espais més, com ho diria, no necessàriament més efectius, perquè ho són, però espais més freqüents, no? Tenir més temps per espais de supervisió. Clar que això implica que hem de tenir possiblement més professionals per atendre a les dones, perquè molts serveis tenim llistes d'espera i, clar, no podem dedicar espais a nosaltres. Aleshores, és també des d'aquesta mirada, per una banda, tenir espais per compartir els casos i prendre decisions i reflexions des d'una perspectiva més multidisciplinària i, d'altra banda, tenir més espais de supervisió i espais de compartir el nostre estat mental i emocional amb altres companyes per tal d'evitar aquest trauma secundari. No? Jo crec que la supervisió no ha de ser només una supervisió externa, sinó que també espais compartits en equip, no? No sé si tens alguna altra recomanació, Esther, o algun... Gràcies. Igualment, al final del projecte serà interessant també, com que tenim altres 4 països que participen al projecte i també es van trobant les seves bones pràctiques i les seves mancances i buits, serà interessant també al final del projecte poder fer una reflexió més a l'àmbit europeu, no? Ara una reflexió també que aporti aquesta mirada que ens hem trobat al nostre territori una realitat, però altres territoris tenen també les seves dificultats i les seves solucions, no? Sí, exacte. També es generaran estudis de cas, o sigui, com a producte també del projecte en què es podrà, seria interessant comparar això que dius. Clar. Doncs si no hi ha cap altra intervenció o comentari, la sessió està gravada, llavors us la compartirem també. I això, el que havíem dit abans, tots els resultats estan disponibles a la pàgina web i anirem també informant de com segueix avançant el projecte, no? Les següents activitats, sobretot la formació, la creació del manual. I res, agrair-te, Cat, la presentació. Ha estat molt bé. I ja està. Doncs ho deixem aquí.